El Col·legi d'Enginyers Industrials de Catalunya ha presentat avui un informe que, sota el títol L'aigua, un fre al desenvolupament, ofereix una diagnosi sobre l'estat actual d'aquest recurs natural al nostre país. L'informe recull totes les propostes possibles perquè el concepte de garantia quedi clar, en un moment on la paraula sequera està més present que mai. Els diferents experts han posat de manifest totes les combinacions possibles al marge d'idearis polítics. Això comprèn transvasaments de rius com el del Roine o el de l'Ebre. A curt termini, els experts donen diverses solucions. Han manifestat com a prioritat la connexió de la conca de l'Ebre amb les conques internes de Catalunya, la importància de les dessaladores, una redefinició de la política actual de l'aigua, així com l'ús racional d'aquesta. El dubte que cal resoldre són les solucions a mig i llarg termini, que són les que poden canviar el procés actual. L'hem de treure aquesta incògnita, perquè si no és possible, el dibuix quin seria? Apostar per més dessaladores, apostar per més estalvi, apostar pel Segre, i aquí s'acaba la història, és que no n'hi ha més. Llavors, esclar, nosaltres com a tècnics aquesta reflexió no ens l'hem de fer.